Com vulgui, senyora Gascó. Gràcies, bon dia de nou. Bon dia, representants de la Cofradia de Pescadors del Palmar, benvinguts i benvingudes al públic en general. La gestió de la pesca depèn dels problemes de gestió de la qualitat i de la quantitat d'aigua. Per tant, si resolem aquest problema, millorarem la quantitat i qualitat de les captures de peixos i s'aconseguirà l'objectiu de conservar i protegir un recurs econòmic, cultural i social tan important com la pesca en l'Albufera i en el seu entorn. Com es pot llegir a la pàgina de la Conselleria d'Agricultura i Medi Ambient, la mala qualitat de les aigües del llac ha produït una profunda transformació de les seues comunitats aquàtiques, havent desaparegut totalment les prades de macròfits i les espècies de peixos de major interès econòmic i biològic com el llobarro, l'anguila i proliferant les espècies exòtiques. El grup Ciudadanos ve així amb una proposta de crear una comissió sobre la gestió de l'aigua en el parc de l'Albufera i la seva conca hidrogràfica i anuncia que nosaltres votarem en contra d'aquesta proposta, no perquè pensem que el tema no sigui un tema molt important, que ho és, però perquè trobem que aquesta comissió s'ha de constituir en el si de la Junta Rectora del Parc Natural, que és el màxim òrgan de gestió de la zona humida. Això per una banda. Per l'altra, existeix ja molta documentació i legislació sobre la regulació de la pesca en les aigües del llac de l'Albufera, que es practica des de 1250, des de l'any 1250 fins a l'actualitat, i com ha dit ja la senyora Ferrer, la Conselleria està treballant en un avantprojecte de pesca continental. Qualsevol estratègia, pla o projecte de millora sobre la pesca en l'Albufera cal que tinga com a finalitat la protecció, millora i augment d'aquest recurs i passa necessàriament per solucionar els problemes de la gestió de l'aigua en el llac i en el conjunt de la zona humida, com hem dit. Però la qualitat de les aigües ja sabem que ha canviat també de tal manera la fauna piscícola del llac que han desaparegut espècies més sensibles a la contaminació sent substituïdes per altres més resistents. A més, certes pràctiques han permès l'aparició de noves espècies exòtiques que en alguns casos s'han convertit en un dels principals recursos pesquers com el cranc roig americà. Recentment, la solta i introducció del cranc blau està canviant de nou la situació sent cada vegada més importants les captures. La introducció sobre aquest tema s'ha de dir que la introducció d'espècies exòtiques invasores és una bomba de rellotgeria, ja que les conseqüències en el medi són imprevisibles i poden tindre greus efectes sobre l'ecosistema i els recursos. Ja existeix un problema en la regulació dels nivells d'aigua de l'arrossar per les dues espècies de cranc, el roig, americà i blau, ja que construeixen els seus refugis destruint els marges dels sistemes de séquies i canals de l'Albufera i els arrossars. També caldria diferenciar entre la pesca professional com a recurs per als habitants de l'entorn de l'Albufera i l'increment de la pesca esportiva, un problema que vostès coneixen bé, tal com està regulada en el Pla Rector d'Ús i Gestió del Parc de l'Albufera. Existeix una falta de recursos humans de vigilància per a controlar la pesca esportiva, un problema que passa també en les zones de litoral. Ja ha passat el temps dels estudis, estem en el temps d'actuar, de millorar les aportacions hídriques, de frenar la contaminació de les aigües i, sobretot, de posar els mitjans per al compliment dels objectius i engegar els plans i projectes que haurien de garantir la conservació de l'Albufera i el seu entorn, així com aconseguir que siga patrimoni de la humanitat i reserva de la biosfera. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Gascó.